what's really on your mind. Mira, posició inicial, comencem, pas davant d'esquerra, temps, mitja, temps i un coaster step a l'esquerra, pes a l'esquerra, rock costat, rock davant i ara punta, baixem un quart, punta, mitja, darrere, slow, coaster step, petit escaf, rumba al davant, rumba al darrere, caminem, caminem, sailor amb un quart, kick, rock, mitja volta, stop, i ara un mena de talons amb patades, taló, kick, stop, obrim, taquem, bany dreta, scaf, esquerra, dreta, i bany, esquerra, i un petit estor davant, per donar a entendre que comencem amb l'esquerra. Vale? Aneu muntant-ho? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fem aquesta paret. 7. Davant. Temps. Mitja. Temps. Slow. Coaster step. Rock costat. Rock davant. Punta quart. Punta mitja. Coaster step. Rumba al davant. Rumba al darrere. Caminem. Caminem. Sailor al quart. Kick. Rock. Mitja volta. Stop. Dreta. Esquerra. Amunt. Piquem taló. Bany a la dreta. Esquerra. Dreta, bany a l'esquerra, davant. Ara, entrem aquesta ara. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, davant. Vinga, resta en citat. Aquest bany a la 2, a la 5 i a la 7, totes començant darrere, totes començant darrere, a la part de la 6, tenim restats i les tindrem davant. Per tant, quan el bany s'estigui gestionant des d'aquesta paret de darrere, ens hi llegirem i per tant el voleu aquí davant. Sí? 2, 5 i 7. Què farem? Farem 56 caps. Per tant, farem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pausa. Farem una pausa. És un bany a la dreta, recordem que després venia, després del bany fèiem bany, 2, 3, escap, esquerra, dreta, doncs no, farem bany, 2, 3, temps, 56, i començaríem davant, mitja, i coaster step. Vale? Això, a la 2, a la 5 i a la 7, d'acord? Sempre mirant a la 6, cap endavant. Paret 3, paret 3. A la paret 3 començarem el bany. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8. Per tant, modifiquem una miqueta el kick-kick-rock, per un kick-kick-pass-hook. Movim 40, començaríem de nou a treballada. Aquest ens ha agafat també davant. Vale, tenim la paret 2, la 3, la 5, la 7. Això són restats. Paret 6, tac. La paret 6 la comencem davant. I per tant, quan estem acabant el ball, que vam donar la volta,
recordeu amb els kicks, kicks, després de fer el bany, dreta, esquerra, dreta I bany, juntem, entra el tac, darrere, I fem una rumba box, rumba box, caminem darrere, un, dos, tres, temps, coast step, scuff, bany de la dreta, bany, dos, tres, hook, slide, juntem. Això és un temps, són 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquí tornem a començar. Amb el pas davant, mitja, com us tres temps, que seria la paret 7. Val? Final del ball. Final del ball. Nosaltres començarem aquí darrere, paret de la 6. Vale? Començarem aquí. Iniciarem el ball I farem davant, temps, mig, a temps, slow, close, step, per costat, drop, davant, punta, quart, punta, mig, slow, close, step, rumba al davant, rumba al darrere, pas, pas, sailor, step, I aquí on t'ha vingut els dos kicks, per fer un rock darrere farem patada, creuem I girem. I així s'entrega el ball mirant davant, com sempre habitualment es fa. D'acord? Espero que us agradi, ja recordeu el 2, a la 2, a la 5, a la 7, tres tards, a la 3 també, a la 6 tenim el tac. Yeah.